Encalcen la democràcia. Docents, l'obra cultural, músics, fapa, això és normal. Només els mou la fal·làcia. No els agrada aquesta gràcia que mou el món de cultura. Encalcen cercant ventura, escarnint altres moments. Sols pretenen tornar un temps de govern de dictadura. En qui volen fer por, llevant custòdia i tutela? O volen deixar seqüela tot emprant aquest mal to? Es fa precís dir això en què sigui de malgrat. Ningú està desemparat, cap pare no es descontrola i per faltar un dia a escola cap nin està abandonat. Llistes negres d'estudiants, absents els dies de vaga. Fent el baliga-balaga, nes tarelles i na camps, fan apartheid d'estudiants. Volen estigmatitzar qui reclama estudiar per tenir un futur millor i qui vol l'educació pública i en català. La Caixa de Resistència va congriar molts suports. És que val donar conhors a qui dona assistència. A qui vol donar solvència el piquen com un moscard. Qui cedeix una obra d'art rep tot d'una la cridada en l'amenaça velada d'un botxí que et jutja i part. La Caixa de Resistència justa és solidaritat, és la generositat de la gent que té consciència i està fet en transparència malgrat tots aquests intents de denúncies insolents del círculo que protesta. I com és que els molesta la nostra ajuda als docents? Qui sap valorar els docents, tot allò que té els ho dona. I si el govern coacciona amb mesures d'altres temps, afloren els sentiments de la democràcia vera. Heu cregut que són la cera d'aquell ciri que cremau i no veig que així atacau una societat sencera.